Vlog. Eras Tour. Lyon. 3 de juny. Sí, és que l'agost. Aquesta m'agrada molt perquè posa cats. Que blanca? Que estic blanca? Moltes coses. Vine aquí, Blanca. O no pots estar... Ceci, pots fer-li a la càmera el que li acabes de fer a la Blanca? És que no es veu. Anem a dalt. Cuina. Super cute. ¡Oh! ¡Ay, qué chulo! El humidit. Y creo que lo demás... Wow. Oh, que mono. Mira això de mà. Vull tornar aquí. Vull tornar aquí. Encara no marxa. Ai, mira, jo me penjaré aquí l'outfit. Super cookie aquesta cuina. Que mono. Un little snack. Hi ha per fer cafè. I té. I una bullidora d'aigua. Ai, de dir. Ai, aquí hi ha un lavabo. Aquest és també rosbol. Oh, Marina, aquest és molt xulo, però és el que has dit que no et ficaràs. Oh, Marina, aquest m'encanta. Aquest? Sí, te'n recordes que te l'havia Sí, aquest també molt. provar, és que no es posi. Aquest també m'agradaria bastant. El vermut. Pues sí. El que hauríem de fer és pensar que fem de... Mireu, i m'he agafat el pijama. Paris se fan. Ai, pot... Hem vingut a esmorzar a un lloc i tot fa molt bona pinta. He comprat el sopar i m'he comprat un pokeball. Pokeball. Aquest nou bou. Una petita salada. En yaourt. La Marina la va posar. Que és l'espaguet. Uai, és supervip aquest plat, Sí, i marisc, no sé exactament el que és, però bueno, m'agrada la combinació. És francesa, la vaig provar un dia. I aquest postre. Aigua amb gas. Que Molt vi, important. hòstia, sopar. Jo, aigua a l'arôme naturel de citron. Jo un entrepanet de foc maix i tomàquet, així, i una pizzeta de formatge de cabra amb nou. Pizzeta. El nostre plan d'ara és preparar-nos. Fa bastant fred avui i totes portem outfits així una mica primaverals. He estat fent moltes coses molt previsores. Com per exemple, demanar ja el taxi per quan sortim, que ja veurem si serveix d'algo. Comprar-nos el sopar per quan arribem perquè està tot tancat. I ja està, això és tot, però és bastanta previsió realment. Bueno, ara estem en el moment TikToks transició. Uau, la diferència de com se veu aquí a aquí. Literal. Don't say anything to your face. Because look at your face. You're gorgeous. Com trec el puto Facebook? Com abans, o sigui, les 4... Ens posem com abans, o sigui... No, no, fes, sisplau! Wow, boom. Bé? T'ho creiem? Aquesta... Uau, sembles una gitana. Ah, sí? Sí. Oh! Sembla un Per, a veure. Ai, no. Sembla la foto de la graduación de cuarto de la ESO. Sí. Vinc a ensenyar el meu outfit. Bueno, no es veu molt. Sí. Porto aquest vestit, que és de tirants, i és així de tablites. Ja us hem ficat aquesta samarreta, és molt xula. És del Tour de Speak Now, real, és de segona mà. I les meves pulseres, que sou vosaltres. I aquestes sabates amb això. Ara els direm elles que m'ensenyen. Ai, el make-up, mireu que xulo. Jo crec que d'aquí que comenceu conceria s'haurà tret, però... Tu aquí, Ceci. Voleu ensenyar el vostre outfit? Sí. Jo ja l'he ensenyat. Porto un top de ma germana així rosa, d'aquells que sues molt. Pantalons bàsics, sabates de Lovely. Ai, no, sabes, sense I les agradar. anacadetes que em va regalar ma tieta. Boom. Outfit of the day. El collar de la Maria. Les arrecades, les úniques que tinc gairebé. Un top marró, faldilla, bambes les que tinc i les que són més còmodes.
se suposa que es lleven molt, això és de les Great American Dynasty, i aquesta sobrecamisa si fa fred. Molt bé, molt bé. Hola! Jo, les argades de la Marín i un vestit de l'Alba que em va regalar i ja està. Ole! Simple. Sí. Sí. És que m'he posat el mitjà blanc. Són les 3 i estem al poble aquest raro on ens estem hospedant, que es diu Saint-Priest. Ara, amb Saint-Priest, hem tingut la gran idea del lloc d'anar a Lyon i després de l'estadi, que està a les afores de Lyon, anirem directament a l'estadi perquè tenim un bus directe des d'aquest poble. Que el taxista ens va dir que aquest poble és com si ens estéssim allotjant a Sabadell i el concert fos a Barcelona. Bueno, a veure què trobem per dinar. Que malota. Ai, està cute, no? A veure quan dure. Vale, tenia por de que no es pogués entrar bateria portàtil perquè hi ha un cartell que fica que no es pot, però me l'he ficat al final del bolso. M'han passat el detector de metalls i no ha pitat ni res, i que segueixo tenint la bateria portàtil. Felicitats! Mira! No, mira que ha entrat! Ens acabem de donar això, que és super cookie. M'he sentit super inclosa, un munt de gent allí a les portes dient bon concert. Un Heartbreak Prince. Ai! Maria, fes blind reaction. Que xulo! Jo personalment estic flipant. O sigui, és impressionant això. Selfie con Messi. Tenim per casualitat un lloc increïble, en la meva humil opinió. Aquí soc versió distinta. Soc la Marina. I guess what I'm trying to say is you're making me feel like I'm the man. When I first saw you, I closed my eyes and the flashback starts. I'm standing there on a balcony in summer air. We are currently in the red era, and I'll remember it all too well. And I was never good at telling jokes, but the punchline goes, I'll get older, watch your lovers say my age. In the middle of the night, in my dreams, I know I'm gonna be with you, so I take my time.
Hem arribat, després del caos dels taxis. Ah, mira, no he documentat lo del taxi. Però bueno, hem tingut un moment de caos amb el taxi, però ho hem trobat, ha sortit molt bé. L'home ens ha regalat botelles d'aigües a totes, que s'ha agraït molt. I això és tot. Mireu, aquesta pulsera ens l'han donat a l'entrar a l'estadi, que és la típica que fa llum, però en plan, quan la programen. Ara no serveix de res, però bueno. I les pulseres que ens han regalat, ens hem intercanviat algunes pulseres amb gent. Ha estat molt bé, ja si és en algun moment fem una review o alguna cosa. Bueno, vinc a ensenyar ara les pulseres que m'ha regalat la gent. Aquesta que diu Champagne Problems, aquesta que diu Bad Blood, Mirror Ball, que me l'ha donat la Marina, Slut, que me l'ha donat la Ceci, featuring Morlana del Rey, també és de la Ceci, i una que es diu Come Here, que me l'han donat una noia de Girona. Ala, de què? Uau, està molt ben fet. Això. Hi ha una increïble selecció de botigues de tonteries amb aquest aeroport. I aquí ens hem vingut 3 hores abans. Que mono! Mira aquí. Oh, que mono. Una tomata. Aquest em sembla supercupi. Val 17 euros, també. El preferit és sens dubte aquest. I aquest? Mira quina cueta. No. Ceci, mira. El marsupilami. Aquest també és molt mono. Hi ha de molt monos. La Peppa Pig. Massa a casa els peluches. You're coming home with me. El Bambi. Super mamà. Marxem. Au revoir. Hola, doncs ja estic arribant. He acabat el viatge, el trote, els concerts i el vlog. Espero que us hagi agradat. Ens seguirem amb un altre vlog de l'Egas Tour a l'agost, Polònia. No s'ha acabat això encara. Adeu!